Ángel, faré de segon al 3 a 7 i serà una magnífica gravació. Contrafons 6, Agulla Rebufo, Rojas, Power, Teresa. ¿Me quedan bien, Pili? Es un moderno, ¿eh? Soy un hipster de estos, ¿no? Y algo que sí. Y algo que ¿Por qué no veo? lleva una cámara. Sí, saluda. Porta aquí. No, està sortint. Claro que sí. No, sí, li van regalar l'Ernest i el... Què és esto? Sí. Per gravar dintre el castell. Estem gravant el castell d'Estadia. Què tal, nen? Pau, com estem? Molt bé. Nosaltres aquí gravàvem amb això. Durant l'any fem una gravació amb ulleres dintre el castell. Sí, se la posa un dia a l'agulla, un altre dia al segon, als quarts. I farem un vídeo a final de temporada guai. I es perd. Sí. Nada, grava. Fes uns bons Ja planos. està gravant. Fes uns bons Des d'aquí, planos. fa des d'aquí. Gerard, has quadrat bé? Què? Està ben quadrat? Has quadrat tu? Ah, jo segur que està ben quadrat. Tela. Vinga, va! Tronc, pinya! Va. Tocarle fora. Sí. Vale, esquerra aquí. Flix, cuidado el peu. Flix. Merci. Vinga, tanquem ràpid. Vale, vinga, va. Agulla primeres, Vale. laterals i vents. Allà, amb aquesta regla de vents, sisplau, tots cap a la dreta, per favor. Xiqui, afluixa'm, sisplau. Que m'afluixin una mica d'aquí. Una mica, Vale? Xiqui, no em donguis gens, per favor. Lateral de la dreta, prou, menys. Vale, lateral dret, que no apreti tant. Ángel, si tienes que cargar algo, que cargues sobre derecha. Esquerra, vale. No te vayas para ahí, ¿vale? Mantenim aquí. Deixa'm manisar-me, sisplau. Vale, aquí, merci. No t'aboquis, Cucu. Ábrete un pelín, Dan, y vente para mí, Cucu. Vale. La caralla que... No mira la cosa, Cucu, si pots. Merci. Bueno. Sí, Yo porque lo he dicho Cucu, si no, no digo res, Que podéis hablar, ¿eh? No, como solo hablas tú, como llevas la cámara.
galones son los galones. De cámara. Bé, nanos. ¿Qué le pasa a la gralla? Bravo, aquí dalt. Molt bé, aquí baix, Perfecte, nanos. Molt bé. Merci. Bravo, pinya! Bravo, pinya! No surt de la... Albert, com t'estàs? Què tal les gafes, Bien. Merci. Perquè ens anava. ¿Eh? Vamos, las gafas tú.